De calentamiento y después competición. La capital d'Osona es va convertir en el centre de la gimnàstica artística catalana durant el cap de setmana, disputant-se dissabte el Campionat de Catalunya individual femení i diumenge el Campionat de Catalunya promoció de gimnàstica artística masculina. Un total de 500 gimnastes, els 10 millors de cada categoria, van competir a la pista del pavelló Castell d'Emplanes de Vic. La gimnàstica artística femenina consta de 4 aparells: barra d'equilibri, exercici de terra, salt de poltre i barres asimètriques. A la categoria absoluta hi participen 2 nivells, el 9 amb les millors júniors i el 10 amb les millors sèniors. La guanyadora d'aquesta edició en categoria absoluta va ser Ana Palacios. Ana Palacios Martín i soc de Club Gimnàstic Sentmenat, però entreno al CAR de Sant Cugat. Vaig començar la gimnàstica amb 6-7 anys en un club de Sentmenat i amb 9 anys vaig anar al CAR, vaig fer una prova i em van agafar i des d'allà ja he començat i encara hi soc allà. M'agrada, tot en general, no sé. Les competicions, és com l'adrenalina que sents. L'aparell que més m'agrada a mi és la barra d'equilibris. Però no sé, em noto segura ara quan era més petita no m'agrada tant, però a mesura que m'he fet més gran i em noto més segura a sobre i m'agrada més. És com també hi ha una part de ball, m'agrada més, no sé. Depèn de la competició, hi ha mitja hora d'escalfament general i després o es fa una volta sencera, o sigui, com si fos una competició, i després es surt a competir, o, per exemple, aquesta competició es tractava de sortir a cada parell, tenies 12 minuts per escalfar i després ja anaves a competició. I així en tots els aparells. Primer, també depèn de les competicions internacionals que hi hagin, però normalment a Catalunya hi ha 3 fases. La fase final de Catalunya, que també és per aparells, i després l'última de Catalunya és aquesta, que és el Campionat de Catalunya, i després hi ha el Campionat d'Espanya, però ja és el juliol o això. I depèn si tens campionats internacionals, ja sigui per Federació Catalana, pel club o per la selecció espanyola. Em va anar millor l'any passat, però aquest any he anat a diversos controls amb la selecció espanyola, vaig anar a una internacional d'Espanya-Romania amb la selecció espanyola i la setmana que ve marxo a una Copa del Món amb la selecció espanyola. Les lesions, potser, perquè mai saps la sort que pots tenir i una mala lesió et pot jugar bastant. I després també potser psicològicament a vegades els entrenos et poden anar molt bé i arribar a la competició i no tenir un bon dia i tot el que has treballat pot anar-se'n... que no et pot sortir bé en un minut i mig. Això per mi és el més complicat. Home, jo espero aconseguir arribar a uns Jocs Olímpics, però tot i que és molt complicat, però m'agradaria seguir amb la gimnàstica durant bastants anys, perquè és el que m'agrada. La propera cita de la gimnàstica artística serà el juliol al Campionat d'Espanya que es disputarà a Guadalajara.